La Universitat Politècnica de València i la Conselleria d'Habitatge, Obres Públiques i Vertebració del Territori han creat la Càtedra Innovació en Habitatge, una iniciativa que permetrà resoldre les noves necessitats en matèria d'habitatge, especialment l'habitatge de caràcter social. Que és llevar innovació en l'àmbit de la vivienda para construcción de vivienda, además de carácter social y rehabilitación de vivienda de carácter social. Teniendo en cuenta los nuevos conceptos que estamos manejando hoy en día mucho más, que es la sostenibilidad, el consumo cero, el mínimo, la autogeneración de energía para la propia vivienda, nuevos materiales, y todo esto con un espíritu de trasladarlo a la sociedad de una forma, la más amplia posible. La càtedra ha estat presentada en la UPB en un acte en el que la consellera Maria José Salvador ha destacat el treball conjunt de la Generalitat amb la comunitat acadèmica per a potenciar la difusió de les estratègies de l'habitatge. Jo crec que avui és un dia dels més bonics de l'etapa com a consellera. Estic molt orgullosa de signar aquest conveni amb la universitat, amb l'Escola d'Arquitectura i sobretot que tinga fruits en positiu aquesta càtedra, que estic seguríssima, perquè volem que la comunitat valenciana es situï a l'avantguarda i que siga pionera en matèria d'innovació vinculada a l'habitatge. La societat espera que la universitat siga a l'avantguarda en la recerca, en la investigació, en la innovació, i malauradament, avui per avui, els fons disponibles per a la investigació requereixen estructures d'investigació molt grans per a poder optar a projectes de ministeri o projectes europeus. Aquesta càtedra suposa l'oportunitat de poder accedir a ajudes per a la investigació, per a xicotets investigadors i xicotets projectes i poder començar aquest camí. La càtedra potenciarà activitats que fomenten la investigació, la formació i difusió dels resultats obtinguts. Se van a realizar talleres con alumnos, concursos de ideas, seminarios. También se quieren realizar investigación a través de artículos en revistas científicas, jornadas con expertos, de manera que tanto desde la parte de los alumnos como de los profesores puedan todos trabajar en este tema de la innovación en vivienda. En l'acte de presentació de la càtedra s'ha fet entrega dels premis als alumnes de l'Escola d'Arquitectura que han estat seleccionats en la primera fase del concurs Noves Estratègies Habitacionals, promogut per la plataforma Calab, en la que s'emmarca també la càtedra Innovació en Habitatge de la UPB.